Cant dels joves, un poema de Joan Maragall. L'hora nostra és arribada, tots ens hem desensonyat amb el front il·luminat per la llum d'una altra albada. I esperem que surti el sol, per cantar-ne l'alegria. Com veureu que s'alça el dia, alçarem, cantant, al vol. Com a ocells ens alçarem, movent l'aire amb la volada. Com a núvols creixerem, amb remors de pedregada. I en les serres sabials remourem la gran tempesta, fins que el sol, veient-nos alts, ens vesteixi amb llum de festa. I per l'aire, llavors pur de la pàtria ravejada, baixarem amb vol segur a repòs de migdiada. Aquí la paraula ho és tot, és la nostra acció, el nostre medi i el nostre fi. Joan Maragall. Poema recitat per Iker García Amaro i Evelyn Moreno Castillo.